Hola, bon dia a tots. Soc Enriqueta Borràs. Jo vaig ser la primera policia local que va entrar en Dénia fa 30 anys i estic orgullosa d'haver estat en aquest acte que s'ha celebrat com a raó del Dia Internacional de la Dona. Actualment estic fent les meves funcions en Gandia, fa 13 anys que estic allí i també estic contenta del lloc que estic ocupant en aquests moments. Avui en dia, la dona, a pesar de sofrir la marginació que estem sofrint, són cada vegada més les dones que ingressem els cossos de policia. I, a més d'altres normatives que estan entrant en vigor perquè això cada dia vagi a més i no es quedem enrere com feia anys passats. Avui en dia la dona n'hi ha una integració superior, són cada vegada més les que som i esperem que això no acabi així, sinó que anem superant-nos dia a dia. Dono les gràcies a tots aquells que han pogut fer possible aquest acte i anime a totes aquelles dones que tinguin en ment ser policia local perquè en realitat és una professió molt bonica i espero que tinguin l'oportunitat d'accedir a ella. Moltes gràcies.